Benvinguts a Déu en la de tots, el programa de les esglésies evangèliques de la Comunitat Valenciana. Avui parlem amb Mafe Zúñiga, youtuber que té més de 120.000 subscriptors al seu canal Be The Light. Es va donar a conèixer amb el vídeo No em parles de Déu fa 3 anys, que acumula milions de views a totes les xarxes socials. Parlem amb Mafe de com transmetre el missatge de Jesús de maneres diferents. Hola Mafe, gràcies per atendre al programa. YouTube ha generado un nuevo lenguaje. ¿Qué ha cambiado? Hola Alex, bueno, es un placer estar aquí primeramente y nada, pues yo creo que YouTube lo que ha cambiado básicamente es todo, pero sobre todo creo que ha cambiado la rapidez en la que ahora mismo tú puedes llegar a muchas personas, a cientos de personas. Creo que hasta hace unos años para llegar a tantas personas tenías que ser muy reconocido, tenías que ser quizás un pastor súper reconocido y famoso como Billy Graham, por ejemplo, pero ahora mismo cualquier persona tiene la capacidad de llegar a cientos de personas. I què poden fer els joves per a col·laborar socialment en aquesta situació que estem vivint? Yo creo que podemos ayudar desde la forma más simple, como quizás simplemente pues, dar comida a las personas que la crisis les ha afectado mucho. También podemos ayudar o involucrarnos socialmente desde nuestras iglesias locales. Esto es muy importante también, ¿no? Creo que tenemos ahora mismo los jóvenes que presionar a nuestros pastores a tope para que desde nuestra iglesia local se empiecen a hacer acción social y podamos ayudar a tantas personas que esta pandèmia pues, les ha dejado completamente afectados. Molt bé. I quin lloc ocupa la fe en Jesús a la teua vida? Para mí Jesús es el centro, mi fe es el centro de mi vida y yo creo que un poco lo que hago intento que Jesús se vea reflejado en eso. No es como que ocupa un lugar en mi vida en el que en ese espacio está Jesús, sino más bien está en todo lo que intento hacer, ¿no? Desde la cosa más simple hasta lo un poco más grande, ¿no? I una última pregunta. En aquest món ple de postureo, del món de l'aparència, no? Què podem aportar com a cristians en el medi en el que estem? Como cristianos lo que mejor podríamos aportar es vulnerabilidad, ¿no? Es ser transparentes, ser no tanto un personaje, sino una persona con todos nuestros defectos y virtudes, pero una persona y mostrarnos así al mundo, ¿no? Jesús siempre alabó mucho a los que lloran, ¿no? A los rotos de corazón, a todas estas personas vulnerables que sufren, ¿no? Y creo que como cristianos deberíamos ser fieles a eso, ¿no? A nuestra debilidad, ¿no? Bueno, Mafe, doncs moltíssimes gràcies per la teua vulnerabilitat, per la teua transparència, per la sinceritat i espero que Déu estiga amb tu, a ta casa, amb els teus i que el Senyor et beneixi molt. Muchas gracias, Alex. Gracias por tenerme aquí. Es un privilegio, de verdad. Y nada, un saludo. No us canseu de fer el bé. Hem de continuar emprenent i desenvolupant la nostra creativitat. Per això parlem amb Israel Grioy, el responsable de l'ecosistema d'emprenedors Startup EV a la Universitat Politècnica de València. Hola Israel, bon dia. Què és una startup? Hola, bon dia. Doncs, si combinem les definicions dels gurus Steve Blank i Eric Ries, una startup és una organització temporal formada per a buscar un model de negoci repetible i escalable, oferint una nova proposta en el mercat en condicions d'extrema incertesa. Aleshores, una startup no té per què estar relacionada necessàriament a la tecnologia, tot i com pots imaginar, a la Universitat Politècnica són els casos més comuns. Pot ser qualsevol tipus d'innovació, però al final una startup ha de ser com un laboratori amb un procés de validar un model teòric de negoci que incorpori coses que mai s'hagin fet amb anterioritat. Al final, el somni d'una startup és deixar de zero i convertir-se en una empresa d'èxit. I com podem emprendre en aquests moments que estem vivint tan difícils? En primer lloc, entenem que les crisis són també una oportunitat. Les noves tendències que tenim obertes ara al món post-Covid estan relacionades amb el contacte zero, la desinfecció, les eines en línia per a comunicació, el treball a distància o el teleaprenentatge. I ara mateix, des de la universitat estem donant suport a noves startups amb aquestes temàtiques. I en segon lloc, intentant identificar també un col·lectiu que tingui un problema
i que les solucions que estan disponibles al mercat actual no siguin lo suficientment bones o lo suficientment assequibles per a la butxaca i faci falta una nova cosa que estem llançant. No? Nosaltres hem desenvolupat a la UPB unes metodologies de Lean Startup per tal de validar estos models de negoci. Allí és molt important aplicar la regla de fracassar el més ràpid possible i el més barat possible, fent xicotets experiments en el món real i buscant transformar en fets demostrats totes aquelles suposicions que tenim al model de negoci. I com a creient, com t'ajuda la fe en Jesús en tot això, tots aquests emprendiments i totes aquestes qüestions? Doncs Déu és com un nord en una espècie de brúixola que marca totes les activitats que faig a la vida. Nosaltres tenim una missió divina que és fer més gran el regne de Déu en la terra i, per què no, gaudir també de la família, els amics i els moments que es dona aquesta vida. Si no, més ens valdria anar-se'n ja amb el Senyor, no? En aquestes circumstàncies he recordat l'important que és la meva feina a la universitat, de recolzar projectes empresarials que, a més de tenir un benefici econòmic, tenen un fort impacte social, mediambiental, laboral. Les persones que tenim a Startup UPB són en general i per damunt de tot bona gent i amb somnis molt grans. També aquestes setmanes de confinament han sigut una oportunitat de reforçar les relacions amb la família, la meva dona, la xiqueta, la relació personal amb Déu, la seva paraula, i també una oportunitat per demostrar que l'Església de Crist no necessita edificis per tal de funcionar. I, per últim, quines recomanacions donaries a aquelles persones que estan passant per un moment econòmic difícil o molt difícil? Doncs, en primer lloc, he de dir que jo em sento un privilegiat perquè la universitat ens ha donat totes les eines necessàries per a desenvolupar el nostre treball sense cap perill des de casa. Així que és molt fàcil parlar des de la meva pell. No? Sí que puc donar dos consells des de dues perspectives distintes. En primer lloc, el que ho està passant mal, recordar-li que Jesús ens va ensenyar també que tenim una promesa de que mai ens faltarà de res essencial. No? Tot i que a vegades ens costa adaptar-nos un poc a alguna situació difícil. Al final, ell proveirà i hem d'aprendre a viure contents en temps fàcils i difícils. I en segon lloc, aquell que no ho estigui passant tan malament hauria de recordar lo important que és també compartir amb els altres i no deixar que els que tenim a prop passen necessitat. Estos dos consells que va donar Crist fa 2000 anys segueixen tenint una rellevància vital en el temps que estem vivint ara. Pues moltes gràcies, Isra, per les teves recomanacions i espero veure't en persona molt pronte. Igualment, Àlex, cuida't molt. Per a continuar fent el bé, hem d'agarrar forces de la paraula de Déu. Per això sentirem a Emanuel Buch, pastor i doctor en filosofia. En principi, tots estarem d'acord que és millor fer el bé que no el mal. És millor ser una bona persona que no ser un miserable. La qüestió és també preguntar-se per què, el per què de les coses. Cadascú tindrà el seu pensament i la seva raó, però pels cristians l'estímul per procurar fer el bé és que hem descobert que Déu ens fa bé, no sols a nosaltres, a tots, que Déu ens tracta bé. I la prova fonamental d'aquesta veritat és la creu de Jesús, el símbol de tots els cristians, on va morir i després va ressuscitar el fill de Déu. I ho va fer per pagar totes les nostres culpes, totes les vergonyes, totes aquestes coses i a fons de tot la rebel·lia, la nostra rebel·lia contra Déu. I ho va fer de baix, per pura gràcia, diem, el vocabulari de la Bíblia. I ho va fer per tots. No ens ho mereixem, però ho ha fet. Així que quan mirem a la creu trobem una manifestació de bondat, una manifestació d'amor, una manera de fer el bé que ens conmou i que es converteix en l'estímul més gran per intentar tan imperfectament, però reproduir aquesta manera d'entendre la vida i d'entendre les relacions. De fet, la paraula de Déu ens anima contínuament a viure en el bé, a fer el bé. No us canseu de fer el bé. No és fàcil. No és fàcil fer el bé perquè a voltes és a costa del propi interès. No és fàcil perquè a voltes un es cansa, perquè tampoc no sempre la gent correspon de la mateixa manera. Però quan mirem a la creu,
trobem sempre l'estímul suficient per anar endavant, per continuar procurant el bé dels demés. Hem trobat que Déu s'ha donat a conèixer en Jesús com el Pare bo, que vol el bé de tots. I davant de la creu hem trobat aquesta manera d'entendre la vida a base de viure en el bé, perquè en el bé visquem i en el bé ens tracta Déu. I per això animem no tant no a complir manaments ni obligacions, sinó a mirar la creu, a deixar-nos enamorar d'aquell que tant ens ha estimat, perquè això toca el cor, el canvia i l'estimula a fer el bé sense cansar-se. Encara hi ha molt per fer, així que no us canseu de fer el bé, amb noves idees, creativitat, talent i esforç. Us deixe amb una cançó d'esperança del cantautor Sami Planes, Gràcia i Pau. Tant de bo poguera fer realitat tot allò que moltes vegades he somiat. Arribar més allà, no quedar-me al sofà, agafar l'horitzó i continuar. Som ciris que no sempre hi són, que s'apaguen quan bufa el vent fort, quan els fon l'escalfor i s'esgoten del tot, ja no queda més llum que el record. Si tu tens fe, caminar és el millor que pots fer, que la fe sense fer no val res. Cal anar més allà, cal somiar i treballar, fer i fer. Si he trobat un moment més feliç, ha sigut el donar i compartir de tot allò que tinc, no guardar-me-ho per a mi, regalar el meu somriure i ser agraït. Si tu tens fe, caminar és el millor que pots fer, que la fe sense fer no val res. Cal anar més allà, cal somiar i treballar, fer i fer. No et quedes a l'espera, la vida no ens espera, hem d'eixir. Alçarem les veles i junts navegarem fins al destí. No et quedes a l'espera, la vida no ens espera, hem d'eixir. Alçarem les veles i junts navegarem. Si tu tens fe, caminar és el millor que pots fer, que la fe sense fer no val res. Cal anar més allà, cal somiar i treballar, cal anar més allà, cal somiar i treballar, fer i fer. Soc Jesús Millán. Vos salude des de la televisió pública de la nostra comunitat A. He servit com a pastor en diverses esglésies per més de 30 anys. Ara estic ja jubilat, però realment un pastor no es jubila mai i continua servint a Déu i a la gent. Que el Senyor estiga amb vosaltres. Bendicions.